Hola a tots i totes! Sigueu benvinguts a Orienta, el teu canal d'orientació educativa. Jo sóc Luis Fallos, orientador educatiu a la Comunitat Valenciana. Comencem! Hola a tots i totes! Avui us ha preparat aquest vídeo per ajudar-vos en el procés per a fer la sol·licitud d'admissió a diferents etapes educatives. Com podeu veure, estem en la pàgina de la matrícula telemàtica que ha ficat al nostre abast la Generalitat Valenciana. Així dalt podeu veure l'enllaç de la pàgina, tot i que us el deixaré a la descripció del vídeo. I què anem a trobar en aquesta pàgina? Bé, com que ja vaig fer un vídeo explicatiu per aconseguir la clau d'admissió on ja feia un recorregut per tota la pàgina, per les seves pestanyes i per les diferents possibilitats que ens ofereix, avui directament anem a anar al procés de l'admissió. És a dir, si baixem fins a on estem arribant ara, trobem la pestanya de clau d'admissió, la de procés d'admissió, llistes provisionals, al·legacions i llistes definitives. D'acord? Com que ja hi ha un vídeo sobre la clau d'admissió, si no la teniu encara, us recomano que aneu, que li piqueu al vídeo i que, en primer lloc, aconseguiu la vostra clau d'admissió. D'acord? Bé siga amb certificat electrònic, DNI electrònic o clau PIN. Així que si no la teniu, ja sabeu. Avui anem a anar directament al procés d'admissió. Li piquem en aquesta pestanya de procés d'admissió i ens porta fins a aquesta pàgina on trobem els diferents nivells o etapes educatives. Educació infantil, educació primària, ESO, batxillerat, formació professional bàsica, cicles formatius de grau mitjà, cicles formatius de grau superior, formació professional semipresencial, formació professional de segona oportunitat i programes formatius de qualificació bàsica i escoles oficials d'idiomes. Fixeu-se que aquests tres nivells no es poden realitzar encara perquè estan en gris. Quan hi estiguen en rosa, podrem accedir a realitzar la sol·licitud d'admissió. D'acord? Us recomano també descarregar-se els manuals que hi podeu veure en aquestes tres pestanyetes rosa, manual, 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 o, si és el vostre cas, del nivell educatiu al que aneu a demanar la sol·licitud d'admissió. Si la vostra sol·licitud és per a secundària o és per a batxillerat, per a formació professional bàsica. Mireu, en aquest vídeo anem a fer la sol·licitud per a formació professional. Aleshores, us recomano descarregar-vos els manuals. Els manuals són tots tres idèntics, amb les diferències i peculiaritats pròpies de cadascuna de les etapes. D'acord? Doncs anem allà i picarem en el botó tràmit del nivell educatiu que ens interessa. En aquest cas, anem a picar en cicles formatius de grau mitjà. Bé, li piquem a tràmit i ens durà fins a aquest assistent telemàtic. Mireu, ens demana el nostre usuari i la nostra contrasenya de la clau d'admissió. Recorde, si no teniu la clau d'admissió, heu de crear-se una. Ja vaig penjar un vídeo específic sobre el tema de la clau d'admissió. Aleshores, una volta hem ficat el nostre usuari i contrasenya, li piquem a entrar. Ja estem i ens indica algunes qüestions prèvies. Mireu, podem canviar la contrasenya des d'aquesta pàgina, si tenim algun dubte, tot i que com hem entrat fa no res, espero que la tingueu apuntada i no faci falta. I després, què hem de fer? Mireu, la sol·licitud es presenta total i completament de forma telemàtica, és a dir, no hem de presentar cap document en el centre on volem cursar estudis el proper any. D'acord? Aleshores, tenim fins al 25 de juny de 2020 a les 11:59 per a presentar les sol·licituds. I recordo algunes coses. Només es podrà presentar una sol·licitud per alumne, etapa educativa i convocatòria telemàtica. Una sol·licitud per alumne. No feu diverses sol·licituds amb diferents claus d'accés pensant que tindreu més oportunitats perquè les duplicitats s'anulen entre elles. Ara bé, si en teniu dos fills que, per exemple, accedeixen a diferents etapes educatives, podeu fer ús de la mateixa clau d'admissió. Però si tots dos, per exemple,
es presenten al mateix nivell, a formació professional de grau mitjà, com estem fent ara, necessitaríem dues claus d'admissió diferents, d'acord? I molt important, així sempre tindreu un botonet, crec que es veu, tot i que està així la meva imatge, sí, desconnectar l'aplicació, d'acord? És molt important cada volta, quan acabem el procediment, picar a desconnectar l'aplicació. Bé, a fer-ho un poc més gran per a que es vegi millor. Així ens detallen els 3 passos per a la sol·licitud, però molt senzills, emplenar la sol·licitud, confirmar les dades i obtenció de la sol·licitud. Aleshores li piquem a començar i ens du fins a aquesta pàgina. Mireu, així comença demanant-nos les dades personals d'identificació de l'alumne. Algunes tenen asterisc, com és el cas del nom, del cognom o de la documentació, i altres no en tenen. Què vol dir? Que aquelles que no en tenen asterisc no són obligatòries, tot i que són recomanables. Jo ara no vaig a emplenar-les per a ser un poquet més àgils, d'acord? Però teniu el nom, cognoms, el tipus de document, podeu elegir entre el NIF, el NIE, el passaport, val? El NIF és el document nacional d'identitat, el DNI amb la lletra. Així ficareu el número. Si teniu un número d'identificació de l'alumne del vostre institut on heu cursat estudis enguany, el podeu implementar així. Les vostres dates de naixement, la nacionalitat, el país de naixement, la província, tot funciona amb desplegables, d'acord? L'adreça, molt important, que molta gent té dubtes. On fica el tipus de via, heu de seleccionar, per exemple, carrer, d'acord? Si és un carrer on viviu, o si és una avinguda. Tal volta, a voltes vivim en una carretera, en una casa, en una barriada, no ho sé. Hi ha moltes opcions i la conselleria fica en un desplegable que lamentablement no es veu quan jo estic gravant aquest vídeo, d'acord? Però que sí que veieu com va canviant. Aleshores podeu anar seleccionant. Lo habitual, lo més lògic és ficar carrer. D'acord? Així ja fiqueu el vostre carrer, el vostre número, la porta, l'escala, si és que n'hi ha més d'una, el pis, el codi postal, la província, igual, hi ha un desplegable, podeu seleccionar la província i el municipi de residència, un telèfon fixe, mòbil, un correu electrònic, si no en teniu fixe ja podeu ficar així també el telèfon mòbil, un correu electrònic que s'ha d'escriure 2 voltes, així i així. D'acord? I si teniu algun tipus de discapacitat, podeu picar en aquesta caselleta de verificació. D'acord? Continua això parlant de figurarà com a signant la sol·licitud l'alumne que siga major d'edat, o el pare, mare o tutor. Ja hem baixat fins a baix, fixeu-se que així estan les dades per al pare, mare o tutor. D'acord? En el meu cas ja apareixen complimentades perquè són les que vaig ficar per al tema de la clau d'admissió. D'acord? Bé, una volta tenim aquestes dades ja se n'anem a picar en tipus d'accés. En tipus d'accés tindrem d'una banda accés directe, si teniu el graduat d'ESO o els equivalents a efectes acadèmics, d'acord? Amb certificat, expedit per, i ahí haureu de ficar l'institut que us ha lliurat el grau d'educació secundària obligatòria. D'acord? Bueno, així concretament, Directe, graduat d'ESO, certificat, província, seleccione l'institut, el municipi, d'acord? I ens apareix fins i tot un desplegable, una llista, on apareixen tots els centres educatius. Bé, així podeu començar a escriure el nom de l'institut, veieu, i és l'Assumpció de Nostra Senyora, per exemple. 03, apareix automàticament el codi del centre, etc. Això, esta pestanyeta és, com encara no el tindreu físicament, si heu acabat quart de l'ESO enguany, doncs que s'ha d'expedir, que ha d'expedir el centre on està matriculat actualment. Actualment, quan esteu fent aquest formulari, tal volta esteu matriculats en un institut. Doncs heu de ficar-ho així. Si no obtinc el requisit acadèmic, sol·licite participar per la quota de prova d'accés, curs, altres vies, tal, que aportaré dins del termini. És a dir, si per el que siga
tinc alguna matèria pendent i no aconseguisc el títol de graduat en la fase en convocatòria ordinària ni extraordinària, i ja he presentat la sol·licitud per a fer la prova d'accés, marque el certificat i, si no el tinc, sol·licite participar per la quota de prova d'accés. D'acord? Bé, si el meu cas és que vinc d'una FP bàsica, he de picar així, accés directe amb el títol professional bàsic. He de ficar la família professional en la que estava el meu cicle. Per exemple, si estava en un cicle d'administració i gestió, li pica administració i gestió i li dic que estava en el cicle, per exemple, de servicis administratius. I ja ho tindria. Puc adjuntar un certificat del títol professional bàsic si ja el tinc, expedit per l'IES, per exemple, l'IES de Torrellano, perquè té servicis administratius, d'acord? O, si s'ha d'expedir perquè encara no el tinc, li pica aquí, igual que havíem fet amb el anteriorment, Alacant, municipi, seleccione, sempre ho faig sobre ells perquè és la localitat en la que treballo actualment i m'és més senzill, i per exemple IES, en aquest cas, si era, per exemple, anem a ficar l'Assumpció de Nuestra Senyora, però no anem a ficar la família d'administració i gestió. Però bé, no passa res, aneu emplenant quin és el vostre cas. Suposo que la majoria anireu per directe en graduat d'ESO, d'acord? Si heu sol·licitat el tema de prova d'accés, li picaríeu així en prova d'accés, per la qual s'heu inscrit a on? En Alacant, per exemple, en l'institut, bueno, hem de buscar primer, com sempre, per localitat, i per exemple, en l'IES Montserrat Roig. D'acord? Perquè sé que allí sí que enguany, com tots els anys, realitzen proves d'accés. Piqueu on s'heu matriculat per a la prova d'accés, etc. Si teniu algun certificat que us convalide la prova d'accés, teniu superat el primer curs d'un programa de qualificació professional inicial, és a dir, heu d'anar llegint i picant l'opció que siga la vostra. D'acord? Així donen totes les opcions que existeixen i que ens dona la normativa. D'acord? L'últim que ens demana en aquesta pàgina és la documentació a aportar. És a dir, hem d'aportar una fotocòpia compulsada del DNI, etc., un certificat que, en el cas de ser deportistes d'èlit de nivell del tipus A o del tipus B o del rendiment, i una fotocòpia del títol, que doni accés a aquestes ensenyances. En aquest cas, com nosaltres hem marcat el tipus d'accés habitual, amb el graduat d'ESO i el certificat de graduat que expedirà el IES, l'Assumpció de Nuestra Senyora, per exemple, doncs ja ho marquem, fotocòpia compulsada del títol. Si sol·liciteu horari nocturn, perquè esteu treballant i sabeu que el cicle formatiu que vosaltres voleu cursar s'imparteix en horari nocturn, li podeu picar així, però sempre i quan pugueu acreditar algun certificat, d'acord? Perquè esteu treballant o el que siga. En el cas que sol·liciteu la reserva per places reservades per discapacitat, heu de picar en aquesta casella de verificació i aportar dictamen facultatiu vigent i declaració responsable que manifesteu el consentiment de que disposeu de les capacitats suficients per a poder aconseguir superar el cicle formatiu al que sol·liciteu cursar. Quan ja ho teniu tot emplenat, li piqueu a guardar i continuar. Una volta li hem picat a guardar i continuar, ens du fins a aquest formulari de peticions. D'acord? Aquest formulari, ara us ensenyaré a fer ús d'ell, és molt senzill. És una mena d'aplicació en la que teniu tots aquests botons a l'esquerra de la pantalleta. Mireu, el primer botó al que n'hi ha que pegar és el de seleccionar els centres. Si ja tenim clars els cicles formatius que volem cursar, li piquem a seleccionar els centres, d'acord? I el que ens demana és que elegim la família professional. És a dir, així estan totes les famílies professionals que apareixen en el dossier de cicles formatius
de la Generalitat Valenciana. Aleshores, si jo, per exemple, vull fer el cicle d'activitats físiques i esportives, el de conducció d'activitats físico-esportives en el medi natural, el TCAF, que es diu Tècnic en Conducció d'activitats físico-esportives en el medi natural, li pique així i em demana que seleccione centres on vull cursar estudis. Per exemple, en la província d'Alacant, me'n vaig a la població d'Elx i trobe que l'únic centre que oferta aquest cicle és el Montserrat Roig. Doncs li pique i a on he de matricular-me? Òbviament no en segon curs, sinó en primer curs. Li pica a seleccionar i automàticament apareix en aquest costat de la pantalla. Mireu, activitats físiques i esportives, conducció d'activitats físico-esportives en el medi natural, Alacant, Elx i es Montserrat Roig, en primera opció. Com que no n'hi ha més en Elx, i tal volta no vull ganar-me'n de la meva localitat d'estudiar i n'hi ha altres cicles que em poden interessar, vaig enrere, sempre podeu anar enrere, amagant les pestanyetes, i dic, doncs vull fer, per exemple, el cicle d'informàtica i comunicacions. Sistemes microinformàtics i xarxes. Doncs li pica sistemes microinformàtics i xarxes i elegís la província allà on vull cursar-lo, Alacant. En aquest cas, apareixen totes les poblacions d'Alacant on s'oferta, des d'Alacant fins a Xàbia, totes aquestes, i torno a elegir Elx. I dic en Elx, l'institut on puc cursar aquest cicle formatiu és l'IES Severo Ochoa. Li pique, i el mateix que hem fet abans per al Montserrat, li pique a seleccionar primer de cicle formatiu mitjà i ja està així, de sistemes microinformàtics i xarxes. D'acord? No us preocupeu ara de moment per com els aneu a ordenar. De moment sols anem picant, anem elegint els cicles així i que vagin apareguent així. Pot ser que ens interesse, per exemple, el tema de la mecànica, el transport i el manteniment de vehicles i trobem que n'hi ha tots aquests cicles. Si jo ja he elegit, perquè el que m'agrada, per exemple, és el de conducció de vehicles de transport per carretera, li pique i mire que soles s'oferta en la província d'Alacant i concretament en Alcoi. Aleshores, si aquest cicle m'interessa molt i tinc la possibilitat d'anar-me a estudiar a Alcoi, el que faig és això, pique en l'IES Cotes Baixes, seleccione i ja ho tinc. Ahí, en el tercer cicle formatiu, m'apareix conducció de vehicles de transport per carretera a Alacant, etc. D'acord? Així podem, per exemple, si ens interessa el de carrosseria, que sí que n'hi ha més oferta, en Elx, doncs en la Torreta, per exemple, que és públic, o en el centre privat Sant José Artesano. I mireu, ja hem emplenat la llista. Sols ens deixa elegir 5 centres, d'acord? 5 branques per afegir. Aleshores, si ara tracte d'afegir, per exemple, un mes d'electromecànica en Alacant, en Elx i en la Torreta, ja ens diu aquesta pestanyeta que no podem continuar. És a dir, hem de triar bé, d'acord? Perquè sols ens va deixar elegir 5. Bé, una volta ja estic així seleccionats, li pique a afegir llista. I què passa? S'afereix un poc més xicotet per a que es veja tot. En el mateix aplicatiu que teníem abans, amb les pestanyetes, ja apareixen així. Aleshores, resulta que una volta ja ho tinc elegit, decidís que el meu del tema de transport per carretera igual no, perquè està en Alcoi, em ve molt lluny, d'acord, doncs seleccione, mireu que fàcil, sols teniu que picar i es selecciona en groc i li pica aquí en esborrar i em diu, està segur que vol esborrar aquesta preferència? Acceptar, ja sols n'hi ha 4. Aleshores, si volguera afegir una altra, torna a la pestanyeta de seleccionar centres i així puc elegir, per exemple, fabricació mecànica i mecanitzat en Alacant, Elx i Sant José Artesano. D'acord, doncs, esta, per exemple, i l'afegisc a la llista. I ens l'afegís al final de la llista. D'acord? Així podríem seleccionar això, fins a 5 centres. Mireu, a més, existeixen algunes possibilitats que es diu ordinari o nocturn. No pot ser perquè aquest centre podria ser que tinguera nocturn, però una volta el seleccionem ens ha dit abans que no ens deixava. Anem a deixar-ho a veure què passa, quan li donem a continuar. D'acord? A més, es deixa tots en ordinari, ordinari, ordinari i ordinari. Això heu de picar-ho, sí o sí.
li piqui a guardar i continuar, comprovant, i fixeu-se, ens diu, hem trobat errades en la seva sol·licitud. Li mostrem una llista de l'errata i la línia ens produeix. Línia 1, torn no disponible per al curs. Què vol dir? Que no puc seleccionar l'horari nocturn. Aleshores, ho picaré en ordinari. Tot i això, pot ser que hi hagi centres, com és concretament aquest, perquè jo he estat allí d'orientador un parell d'anys, que sí que disposen d'un horari de matí i un altre de vesprada per a cicles formatius. Però les aplicacions aquestes mai ens deixen elegir el nocturn. Ahir ja hauríeu vosaltres de picar dins dels propis instituts per a veure en quin horari s'oferten els cicles formatius i després, en el moment de la matrícula, si al final us accepten la sol·licitud en aquest centre, ja seleccionaríeu el torn de matí o de vesprada sempre i quan hi tinguem possibilitats. D'acord? Bé. Quan ja ho tenim seleccionat, li piquem a guardar i continuar. Comprova de nou i ja si ens deixa continuar. Així hi ha una pestanyeta que diu descarregar l'esborrall en PDF. Us recomano que ho feu, que descarregueu el vostre esborrall, ara anem a veure el meu esborrall en PDF, i abans de confirmar la sol·licitud. Què passa si confirme, no he mirat l'esborrall i n'hi ha alguna errada? No passa res perquè després sempre podem tornar a modificar o podem fer una altra sol·licitud, d'acord, que anul·laria la que ja tenim. Però anem primer a descarregar l'esborrall. Fiquem a descarregar l'esborrall, mireu, ja sense obert l'esborrall, així apareixen les dades d'identificació de l'alumne, les dades d'identificació dels seus pares o tutors, o en el cas de que el mateix alumne siga el sol·licitant, d'acord? I si baixem un poquet trobem l'apartat B, tipus d'accés, que ja l'haurem marcat, i els llocs escolars sol·licitats. Mireu com ens apareix el Montserrat Roig en primera opció, conducció d'activitats físico-esportives, després el Severo Ochoa, la Torreta, San José Artesano, etc. D'acord? Si tot està correcte, fixeu-se perquè sempre són dues pàgines, d'acord? Si tot està correcte, en la segona pàgina també ens diu la documentació que haurem d'aportar, fotocòpia del compulsada del títol, fotocòpia compulsada del DNI, certificat que acredita en el cas de que foren esportistes d'èlits, o si tenim algun tipus de discapacitat, jo ja l'he picat a tot que no, i per això m'eix així. D'acord? Tornem ara a la sol·licitud. Ja estem així de nou i hem de picar-li a confirmar per a confirmar la sol·licitud. Li pique i ens diu que és obligatori acceptar les condicions. Què vol dir això? Així ens queda un clic de verificació, vaig a fer-ho un poquet més gran, accepte les condicions indicades. I ara sí, li piquem a confirmar. I què ens diu? Fixeu-se, aquesta sol·licitud ha estat confirmada en l'assistent telemàtic de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport. Ens dona la informació i ens permet descarregar la sol·licitud. Se descarregarà un PDF similar a l'esborrall que hem vist abans, però ja confirmat. És una bona manera de tindre guardada aquesta informació per si hi hagués alguna errada quan apareguen les llistes d'admesos o d'exclosos. És una forma de tindre enregistrat que heu realitzat correctament la sol·licitud. D'acord? Així podem tornar a la informació si volem modificar alguna cosa, per exemple, d'acord? Ens diu que tenim una sol·licitud en procés i que ja està generada i que si volem modificar-la hem de picar aquí, val? Per a canviar qualsevol de les informacions que hem aportat. Aleshores, si ja està tot correcte, si ja en la pàgina anterior no teníem cap problema, ja hem finalitzat, ja hem presentat la nostra sol·licitud d'admissió per a cicles formatius de grau mitjà. Aleshores, si teniu més dubtes o teniu qualsevol problema, us recomano també que descarregueu el manual que hem vist abans i que us ficareu en contacte amb els vostres departaments d'orientació dels vostres centres educatius. D'acord? També podeu deixar comentaris a la descripció del vídeo si teniu algun dubte i tractaré de contestar-vos el més aviat possible. Espero que us hagi sigut útil i que us hagi ajudat. Bé, doncs, fins ací aquest vídeo.
Recordeu, si us ha agradat i us ha sigut útil, subscriure-vos al canal i fer clic a la campaneta per rebre notificacions. També em podeu trobar a Twitter en @canalorientat i en Instagram com a canalorientat. Moltes gràcies a tots i totes i fins el proper vídeo. I no oblideu fer bondat.